Doncs, si això va tan bé d'audiència, el que voldran és tenir una cosa ja que és d'èxit segur, i una pel·lícula en aquests moments, teva i meva. Bueno, ja ho estem. Allò que ja vaig a així, no sé, l'inspector, es dirà l'inspector, la pel·lícula, de Joan Pera. Què? I qui és l'inspector, tu? A veure, I jo? es diu l'inspector. És un inspector ja gran, a punt de retirar-se, que vol fer el gran èxit de la seva vida. Però això és un guió que tens pensat tu? El tinc escrit. Tens escrit aquest guió? Fa temps, però és molt bo. Té un fill que està en coma des de fa 2 anys. Va tenir un accident. El fill sóc jo? Sí, i està en un llit a l'hospital. En coma? En coma. És a dir, que no parlo? No, en aquell no, és després. No, després. Durant la pel·lícula hi ha flashbacks que es veu el pare amb el fill, que el fill també volia ser policia, però per antecedents penals no pot ser-ho, no? Que és el que et vaig dir jo, si tens antecedents penals no podràs fer mai de policia. Això estaria molt bé que fos a Amèrica, a Nova York. A Nova York hi ha la central. Molaria, era tu i jo a Nova York, junts? Per això. Llavors fem venir a la mare i els nanos i ens ho passem allà. Ell té la secció de Nova York, se'n va a Chicago, va a visitar, i el teu és el... És que posem-ho tot bé, Chicago. Però... A Chicago. Però també ha d'anar a Nova Orleans. No? Nova Orleans. I si convé, va a Los Angeles, és igual. Saps que seria molt maco? Tu i jo en el Grand Canyon? No? Que anéssim al Grand Canyon. No, tu estàs en coma, Jo, si en cas, jo puc anar, si tu... Tota la pel·lícula estic en coma? Sí, tota la pel·lícula, això és boníssim, no s'ha fet mai. O sigui, el tio comença en coma i acaba en coma, perquè sempre es comença o bé i acabes en coma, o comences en coma i t'acabes morint. Tu no, tu quedes sempre en coma. Mola, perquè em poden donar l'Òscar, no? Perquè és un paper difícil. A un moment determinat, que convé per l'acció, que tu et moris, doncs bé, ja estàs en coma. No et costarà tampoc entrar en acció i dir, ara em moriré. No, només estàs allà en coma, ve un metge i diu, aquest xicot s'ha mort. I això sí convé, això tampoc no ha de ser de seguida. El policia aquest va contra tota una xarxa que té connexions a tot arreu, a Nova Jersey, perquè el teu hospital està a Nova Jersey. El meu hospital està a Nova Jersey. Està al costat del riu Hudson. Tu no ho pots veure perquè estàs en coma, però des de la finestra, el càmera agafa la finestra i es veu sempre el riu Hudson. I les postes de sol amb el riu Hudson, allà és molt maco. A veure, que en algun moment, pam, es desperta, el meu, i té un rotllo amb la infermera o alguna cosa així. La pel·lícula. Jo sempre he volgut tenir una escena de tenir. Tot això teu? Vale, la història del policia em sembla molt bé, i del fill. Val? Que està en coma. Val? Però jo et proposo una cosa, que hi hagin dos situacions. És a dir, tenim la teva història, però de tant en tant, el meu, que està estirat en el llit, està en coma, doncs a vegades fem un zoom a la seva cara. Sí, zooms en farem molts, però tu no et pots moure. No, el plano estic aquí, llavors ja veiem què és el que passa pel meu cap en aquells moments. Perquè jo estic lluitant per sortir del coma, saps? Però si estàs allà no podem veure més, que tu no pots fer res, tu. Sí, perquè llavors, com que farem un zoom a la meva cara, pam, llavors veurem què és el que està passant dins del meu cap. Però a la gent el que li importa és el que li passa al policia, No, però... No és que li importi, és que el policia és el que té la trama. Espera un moment, el públic estarà dient per favor, que salvi el fill, que salvi el fill. Però això el dirà si el veu mort, perquè si el veu a l'acció ja no cal. A la meva cara estic a la lluna, vale? Què vols dir? Jo estic a la lluna. És un somni, jo m'estic morint i és un somni que jo tinc. Tu somies coses rares. La lluna, vale? I estic aquí i vull arribar aquí, que és una llum molt gran. Això, aquesta llum, que és tan gran que jo veig des de la lluna, pam, és la salvació. És la meva salvació. Aleshores, aquí a la lluna qui hi ha? Jo, una infermera, vale? Però escolta, però aquí l'important és... I un doctor. Una infermera i un doctor. El doctor... clar, llavors tot aquell d'allò de droga que té, que la policia és el que va trobar i va buscar, que precisament ha d'anar a Chicago, i ha d'anar a Illinois, i ha d'anar a Dakota del Sur, i ha d'anar a tot arreu, ara què hi té a veure la lluna amb això? Que no ho entenc. Perquè és una cosa, és
Un somni. Però és que el somni, el tio, el gran problema del policia... Pare, jo no estaré. No estaré tota la pel·lícula estirat amb un llit sense dir res. Per això tu ets el protagonista, perquè la gran preocupació del policia no és trobar els dolents, els assassins. És salvar el seu fill. És salvar el seu fill. Exacte, salvar el seu fill. I com més fotut estigui el fill, i com menys enraoni el fill, i més fotut estigui, més bona serà la pel·lícula. Hem de fer una cosa, gravem-ho, i si no ens agrada, després ho Ara anem a la lluna, gravarem això i no valdrà. Bueno, fotem. És un plató. Jo estic a la lluna i vull sortir del coma, saps? Sortiré del coma. Aleshores, jo... Aquí hi ha una infermera que m'ajudarà a sortir del coma i tindrem alguna escena de llit. Per què la vols, Anna? Perquè tindrem alguna escena de llit i hi haurà el doctor que no voldrà que jo surti del coma. El doctor no vol que jo surti del coma. I és més, aquest sóc jo, hi haurà un moment que el doctor s'aproparà a mi, aquest sóc jo, i em farà així, no? I diu, tu no vas a salir del coma. Tú no vas a salir del coma. És que, hòstia, és una idea Però i el meu poli? El teu poli està aquí, Las Vegas. Sí, als Estats Units. Als Estats Units. I tot l'altre va passar a la lluna. I l'altre passa a la lluna, però ho gravarem amb un plató. Als Estats Units, la lluna, un pare i un fill. Als Estats Units, la lluna, un pare i un fill. United States, the moon, the children. Seria United States and the moon, a father and a son. Oh, hòstia! Hòstia, seria xulo. The moon, a father and a son. Perquè jo seria el més apropat a la Terra, que hi ha, vull dir, un home com jo, que toca de peus a terra, i en canvi tu, que ets un tio que estàs a la lluna, sempre. Hòstia! O sigui, subliminalment, la pel·lícula és divina, és d'aquestes que els agraden als crítics. Perquè és subliminal, té com una doble o una tercera lectura. Amb l'èxit que tenim d'això, que és d'humor, i que estem bé, perquè tenim aquest humor tan graciós que tenim tu i jo, a sobre els fotem una pel·lícula d'aquest tipus així, posant-hi als Estats Units, que és on hi ha la pasta, parlant de la lluna i d'aquestes relacions interparentals que d'alguna manera tenim, perquè esclar, jo tu ja et dono per mort. Això els agrada molt. Jo ja no et tinc de tu. Jo et cuido de tu ja, però com una obligació, no com un sentiment ni com un amor, no? Ho entens? Sí. I en canvi tu estàs lluitant i vols la infermera. La infermera aquesta, després, al final de la pel·lícula... Hem de fer un càsting. Sí, però al final de la pel·lícula me la tiraré jo. No, més que res, perquè es vegi la relació que hi ha. Ella potser no voldria, però com que jo sóc el que més m'assemblo a tu, al final me la tiro jo, això serà un èxit. Sí, perquè a més, si la fem joveneta serà com Lolita. Una pel·lícula com tu i jo, amb una Lolita al mig, això és un èxit. Si a sobre hi posem la policia, que té ara, que no és un bon moment ara per la policia, jo ho sé, no és un bon moment. Aleshores, si a sobre els hi fem això, que és de publicitat, tio, és perquè la policia quedi bé, perquè defensa el fill, defensa la integritat moral de la societat. Jo defenso la vida, perquè estic allà I tu la vida. Vull viure. I jo el fill, i tu la vida. Aquesta pel·lícula es donaran un Goya. Primer hem de buscar les peles. És més difícil. Però és potent, Hòstia, a mi m'agrada molt, a més tot el simbolisme i tota la història que hem trobat. Només que paressin un futbolista. Però tampoc no cal, només de dir... A la lluna? A la lluna o allà on tu O als Estats Units. No, de dir, escolta, però si posem un futbolista... En Puyol, no? Que no és el locutor de ràdio. No en Puyol, en Puyol. Imagines que ens truquen de Hollywood? United States and the moon, a father and the sun. Hòstia, és un titulàs, tio. Molt guapo.